Bé, benvolguts, benvolgudes. En primer lloc, agrair a la Isabel i al Carles que hagin vingut aquí a la facultat. Bé, com us hem explicat, doncs avui tindrem la xerrada d'aquestes dues persones, que són de l'Associació Catalana de Persones Expreses Polítiques del Franquisme. Com hem explicat anteriorment, com sabeu, la repressió contra la dissidència política del franquisme ja va començar a la Guerra Civil, amb formes de violència que alguna vegada ja us hem explicat. L'any 39 s'aprova la Llei de Responsabilitats Polítiques, amb la qual comença també la repressió als jutjats. Sí? Posteriorment, en paral·lel, 1940 es crea el Tribunal Especial contra el Comunisme i la Maçoneria, per tal de perseguir, conèixer aquells actes, aquelles qüestions relacionades amb la dissidència política, i el 1963 aquest tribunal és, substituït pel Tribunal d'Ordre Públic, el TOP, sí? Que també té aquestes mateixes funcions de persecució contra la dissidència política, i no només en vies judicials, sinó també en les comissaries, les detencions, que es van per perpetrar actuacions contra els drets humans. En qualsevol cas, millor elles que no pas jo, us explicaran la seva experiència i jo us dono pas i l'agraïment de nou per assistir avui aquí. Molt bé. Moltes gràcies per la invitació. Sí, moltes gràcies. La Isabel i jo som membres de la Junta de l'Associació Catalana de Persones Expreses Polítiques del Franquisme. I el Sergi també. El Sergi també és el nostre company, que ens enregistrarà la conversa, però vosaltres no sortireu, tranquils. Només sortim nosaltres perquè ens serveix per gestionar els arxius i les activitats que duem a terme. Bé, aquesta associació és de les més veteranes de les associacions memorialistes de Catalunya i de l'Estat. Va néixer inclús clandestinament sota la dictadura per canalitzar la solidaritat amb els presos polítics del franquisme. Si a l'any 70, a l'any 69, ja hi havia els presos que sortien en llibertat provisional o en llibertat, s'organitzaven clandestinament per canalitzar la solidaritat amb els companys i companyes que continuaven a les presons. Com? Doncs recollint diners, venent objectes que feien a les mateixes presons o demanant la solidaritat als veïns, en general a la societat, per poder suportar les despeses de les famílies que es quedaven sense poder treballar o amb fills i per mantenir amb les dificultats que això suposava. A poc a poc aquesta solidaritat va anar canalitzant-se també aprofitant àmbits, per exemple, de la pròpia Església. Va haver-hi un moment que el bisbat va destinar a una persona per canalitzar a través del propi bisbat una cobertura legal per gestionar aquests fons i aquesta solidaritat. Parlem de l'Església ja postconciliar. L'Església després del Vaticà II, doncs hi ha uns sectors progressistes i ja no és l'Església de la postguerra. I aquesta associació ja a partir del 66, del 76, comença a actuar obertament, no legalment perquè no és legalitzada fins al 1981. O sigui, legalitzen la nostra associació més tard que els partits i els sindicats. Malgrat això, vam actuar obertament. Per tant, té una llarga trajectòria històrica que va començar amb els represaliats polítics de la guerra i de la postguerra i que nosaltres hem agafat el relleu, que som la generació del Tribunal d'Ordre Públic, que després us explicarem, els últims represaliats pel franquisme. L'associació, als primers moments, es va dedicar a resoldre els problemes materials de les persones expreses. Què vol dir? Que si havies estat 20 anys a la presó, doncs havies perdut la possibilitat de cotitzar per la teva jubilació, seguretat social, i aquest va ser el primer tema a resoldre, que els anys de presó siguessin considerats com anys cotitzats per la jubilació. Però després també havíem de cobrir les necessitats de salut. Cal recordar que el sistema de salut universal és relativament recent. Abans no existia.
i va ser amb el ministre Ernest Lluch que es va implantar un sistema de sanitat universal, de salut universal. Fins aleshores no existia. I els presos sortien amb grans malalties de tants anys de tortures i presons. I això era un altre àmbit que havíem de resoldre. I finalment, els anys de presó que siguessin indemnitzats amb unes quantitats econòmiques. Per tant, és una trajectòria llarga de la nostra associació que actualment ens dediquem sobretot a impartir el testimoni i la transmissió de la memòria democràtica antifeixista a les noves generacions. Aquesta és la nostra tasca principal en aquests moments. I simplement era aquesta petita presentació, que sapiguéssiu qui som i d'on venim. I ara començarem amb la presentació. Amb la presentació que tenim. Bueno, com havíem pensat iniciar explicant una miqueta el TOP, però segurament ho veurem molt millor a classe. Ho fem molt ràpidament aquesta part perquè després... Però bueno, el nom de generació TOP és ara, sí, bueno, ara ha quedat amb això d'això és TOP, o no sé si s'ha quedat ja vell, aquesta expressió. I ara hi ha un programa de televisió que es diu la generació TOP, però volen dir la generació TOP. Nosaltres aquest nom ja té anys de l'associació perquè precisament en aquest canvi generacional que hi va haver entre els presos dels anys 40-50 que van tenir la presidència de l'associació, hi va haver un moment que aquesta gent estava molt gran i molts han mort ja, i Carles Vallejo, ja de la generació TOP, com després us explicarà, és el president actual. Llavors, generació TOP per Tribunal d'Ordre Públic. Llavors, aquesta idea és que ja me la salto, que és una dictadura i que fins a la generació TOP estaven aquests tribunals especials de la repressió de la maçoneria i del comunisme, i també moltes persones van ser jutjades per tribunals militars perquè es considerava que era rebel·lió militar estar contra la dictadura. Passo molt ràpidament. El que sí que va passar, primer, que hi ha un context internacional que canvia a partir de l'any 45, és a dir, quan la Segona Guerra Mundial acaba amb la victòria dels països democràtics aliats fent a les dictadures fascistes, que eren els aliats naturals del règim de Franco, perquè el Partit Falange Espanyola era un partit copiat del partit fascista de Mussolini. Bueno, hi va haver una sèrie de canvis per veure internacionalment, per demanar l'entrada a l'ONU i per veure que no era tan dictadura. Aquests canvis, nosaltres som testimonis de que continuava sent una gran dictadura, pues, aquests canvis van portar a aquesta creació del Tribunal d'Ordre Públic, que no sonava tan malament com Tribunal de Repressió de la Maçoneria i del Comunisme o Tribunals Militars amb tots els militars amb els sables, que era com van jutjar inclús a companys meus. Perquè quan es va crear aquest tribunal es continuaven fent judicis per tribunals militars, per exemple, si hi havia insults a la força pública. Això es considerava, i llavors jo he tingut companys que no han tingut un judici pel Tribunal d'Ordre Públic, sinó un judici militar per dir policia assassina. No, aquest, no puc entretenir-me, per aquest cas la defensa de l'advocat de València, que era un advocat boníssim, era si aquest estudiant estava a 30 metres de la policia i hi havia 300 estudiants, com podia vostè estar segur que aquell estudiant deia policia assassina? Potser que estava dient policia buenos días. Això va ser la defensa i era impecable perquè era impossible d'assegurar, però el van condemnar i va estar al penal de Cartagena, un penal militar que curiosament eren millors, en aquests, estem parlant ja dels anys 70, eren millors els penals militars perquè estaven pensats per militars que les presons on vam anar a parar nosaltres. En tot cas, això ja quedava malament. Hi va haver dues coses molt importants, que va ser la condemna a mort de Julián Grimau, que va mobilitzar internacionalment, i una cosa molt important d'això és pensar que gran part de gent espanyola havia emigrat, una migració ja econòmica, però que ara s'està veient que aquesta migració econòmica, moltes vegades el 90% d'aquestes persones que emigraven econòmicament venien de famílies de represaliats de la guerra, o sigui que era una migració a treballar a França, Alemanya, etc. Llavors es van fer grandíssimes manifestacions que no es podien fer aquí, doncs a París, a Berlín, allà on hi havia molta població espanyola, perquè no arribés a fer-se la pena de mort a Julián Grimau. I una altra cosa molt important va ser el que es diu... És important també
que és l'última víctima per responsabilitats polítiques de la guerra. O sigui que l'any 63 l'executen per una condemna per fets de la guerra que va ser el 36-39. És l'últim cas de responsabilitats polítiques de la guerra. I... d'això el van acusar. Exacte. I a més hi va haver una vaga importantíssima a Astúries, que es va dir la Huelgona, a l'any 60-62, i això també, totes aquestes condemnes per una vaga en democràcia és un dret, el dret de vaga, llavors estava reprimint un dret fonamental. Bueno, totes aquestes mobilitzacions... Això és Picasso en solidaritat amb les vagues d'Astúries, un dibuix de Picasso. Picasso no va tornar mai. Picasso era un pintor superreconegut i era solidari amb les lluites del poble espanyol ja des de Guernica durant la guerra, però veieu aquí el 62. Això li donava un ressò importantíssim a totes aquestes coses i la dictadura havia de fer compassos i un dels passos va ser això de crear un tribunal especial que ja veurem com també la veritat és que demostrava que era una dictadura. Llavors, millorar la imatge internacional del franquisme i jutjar delictes que alteressin l'ordre públic, incloure els delictes polítics. No hi havia llibertat d'opinió, no hi havia llibertat de reunió, no hi havia llibertat de manifestació, no hi havia llibertat de dret de vaga. Per tant, estem parlant d'una dictadura. No hi havia tantes condemnes a morts, no hi havia les penes de presons no eren tan llargues, però la nostra joventut va viure en una dictadura incomparable al que vèiem només creuar la frontera de que era viure a França o viure a Itàlia i que era viure en democràcia. És que la primera vegada et quedaves que deies no, què és això. Llavors la seu a Madrid, al Palau de les Saleses, on ara està el Tribunal Suprem. Bueno, hi ha un petit article que he agafat aquestes estadístiques perquè es vegi que la principal, o sigui, de totes les persones processades pel Tribunal d'Ordre Públic, el 53% era del moviment obrer, de l'oposició nacionalista el 23% i de l'oposició universitària del moviment estudiantil, que era molt fort. Aquí teniu un obrer de la SEAT en aquell moment i un estudiant de la Universitat de Granada en aquell moment. O sigui, estaríem representats aquests dos moviments, ara ja us explicarem el nostre testimoni, i bueno, oposició no definida. Veiem que el moviment obrer va ser el més perseguit per Tribunal d'Ordre Públic i dintre del moviment nacionalista el 79% era el nacionalisme basc, el 9% el nacionalisme gallec, el 7% el català, el 3% el canari i els federalistes el 2%. Bueno, 53.000 persones, això ho teniu les dades, si entreu al Centre Documental de la Memòria Històrica, que està a Salamanca, que era, és que va ser un arxiu generat per la pròpia dictadura per reprimir. És a dir, quan arribaven, quan prenien una ciutat, agafaven totes dels sindicats de la UGT o de la CNT, agafaven els arxius i se'ls portaven a Salamanca per després tenir els noms dels afiliats i perseguir-los. Al tenir tants elements arxivats per la repressió, es va convertir en l'arxiu dels historiadors que van anar allà a Salamanca per estudiar la repressió del règim franquista. Doncs 53.000 persones van ser processades, aquí teniu a dues de 53.000, va dictar 3.798 sentències, de les quals 2.839 van ser condemnatòries, i d'aquestes 1.808 sentències van afectar a catalans. Aquí teniu una petita publicació, veieu que es diu TopCat, que dona aquestes xifres que han estudiat de tot aquest llistat. Han estudiat catalans d'origen immigrants arribats a Catalunya o nascuts a Catalunya detinguts al traspàs de l'Estat o persones de fora de Catalunya que van ser detingudes a Catalunya. Bueno, aquí hi ha un petit vídeo, però ja el veureu, perquè si no ara faríem la interrupció. En aquesta publicació que us he dit estan tots els tipus de delictes que perseguia el TOP. Aquí us hem posat en negreta associació il·lícita. Això no existeix en democràcia perquè hi ha llibertat d'associació. Blasfèmia. La dictadura era dictadura nacional catòlica. O sigui que hi havia un delicte que era blasfemar.
Ara que sentim tantes vegades me cago en tal, me cago en qual, doncs això eren blasfèmies i et podien detenir. Per això, delictes contra les lleis fundamentals del moviment, impressió clandestina, això clarament és, no hi ha llibertat de premsa, perquè hi ha premsa que ha de ser clandestina perquè no està legalitzada. Injúries al cap de l'Estat. De fet, el primer processat pel TOP va ser per dir me cago en Franco en un bar. Timoteo, buen dia. Exacte. Que aquí el teniu en aquest petit vídeo, però està plantejat en plan de broma, però la condemna va ser de 3 anys de presó per dir me cago en Franco en un bar quan s'havia pres ja unes quantes copes, no? Si mireu aquest petit vídeo després que està en la Sexta, però que ara no posarem perquè farem interrupció, també insults als herois del moviment nacional, no? Si et deies alguna cosa respecte als falangistes o tal, manifestació no pacífica o il·legal. Vale. Propaganda il·legal, reunió no pacífica o il·legal, sedició, ultratges a la bandera espanyola, ultratges a la nació i ús públic de nom suposat. Sí. Nosaltres teníem noms suposats. Sí. En relació amb això que veieu, un soci nostre, que és catedràtic de la Pompeu de Dret Constitucional, ha fet un llibre recent i hi ha una definició molt clara, que les dictadures són estats amb dret però no són estats de dret. Una diferència fonamental. Pels advocats, juristes, futurs. Que tenen lleis, però no respecten l'estat de dret. Sí, no? Un apunt. Hi ha gent que hem entrevistat per la generació TOP. Que deia que ha estat passat pel TOP per terrorisme, per simplement haver estat a una manifestació en la qual s'havia tirat pedres o coctels molotov, però per simplement haver estat a la manifestació sense cap mena de prova. Sí, sí, no, és una llei. Bueno, i a més hi havia estat d'excepcions. O sigui, una dictadura ja és un estat d'excepció, però a dintre de les pròpies lleis de la dictadura, de tant en tant hi havia estat excepció, no? I també, bueno, el nom suposat, el que us volia dir és que jo, per exemple, jo em dic Isabel i jo em deia Concha perquè precisament una de les coses de la clandestinitat és que els altres companys amb els que tens reunions no sàpiguen el teu nom, perquè si després hi ha tortures podran dir el teu nom. O sigui que el nom suposat, a part, per exemple, jo vaig passar a França amb un passaport fals, el Carles també, quin era el teu nom de guerra, dèiem nom de guerra? Ferran. O sigui, el Carles era Ferran, jo era Concha, teníem noms per la vida clandestina, perquè així els altres companys no es poguessin, si no suportaven la tortura, dir qui érem, no? Vale, llavors, aquí teniu els delictes, ja hem parlat, però fixeu-vos, el 28% associació il·legal, el 24% propaganda il·legal. O sigui, no continuo perquè no em vull allargar-me. Totes aquestes dades surten d'aquestes publicacions que les teniu al vostre abast. El monumental llibre del magistrat Juan José de l'Àguila, que ha estudiat el TOP i està a la llista de tots els advocats, la llista de tots els processats, només els processats. Per exemple, en el meu cas, no surto a aquesta llista perquè la meva última detenció va ser el 10 d'octubre de 1975. Franco va morir el 20 de novembre de 1975. Jo vaig sortir de presó el 13 de novembre del 75, processada pel Tribunal d'Ordre Públic. Però com es va morir Franco, no vaig arribar a judici. Ara el Carlos us explicarà la seva història. Llavors, això què vol dir? La clandestinitat també dels sindicats. Els sindicats no eren legals. Era un sistema fascista de sindicat únic, era un sistema fascista de partit únic, tota la resta de partits i sindicats eren il·legals i també era il·legal l'Assemblea de Catalunya, era il·legal el Moviment Democràtic de Dones, en el que jo vaig estar. O sigui que tota la lluita antifranquista es feia des d'aprofitar les possibilitats legals. Vale, ara ja el que us volem és explicar, comença el Carles, una mica la nostra trobada amb el Tribunal d'Ordre Públic, explicant-vos una mica el camí que ens va portar a topar-nos amb el TOP, que va ser la militància clandestina, les detencions, els interrogatoris, i després les nostres experiències de presó. Així que li deixo la paraula al Carles i comença ell. Bueno, jo soc fill del barri del Poblenou, que era un barri industrial,
i popular, que per cert va ser intensament bombardejat, i que sapigueu que la primera vegada a la història que es fan bombardejos sobre la població civil de forma calculada i sistemàtica va ser a Espanya. Va ser sobretot a Catalunya, a les zones industrials, per tant, lo de Gaza, els nostres avis i la meva mare ho van viure. Va ser la primera vegada a la història, hi havien hagut altres bombardejos sobre població civil, però va ser al Rif, per exemple, i no a zones molt poblades pels colonialistes espanyols, però i a Etiòpia també. Però la forma sistemàtica sobre quadrícula i mapa va ser aquí, amb l'objectiu deliberat de no bombardejar només les indústries de guerra o les zones estratègiques militars, sinó a la població civil per per crear desmoralització. Per tant, jo ja vaig viure de ma mare, que m'explicava que era una nena, i com a casa seva caien les bombes i estaven contínuament, diguem, sota el foc de les bombes de Mussolini, perquè cal dir que Franco, la victòria del cop d'estat, va ser gràcies a l'ajuda de Hitler, de Mussolini i de les tropes colonials del Rif, que si no, no hagués guanyat i per l'actitud de neutralitat de les democràcies occidentals, com a França, Gran Bretanya, Bèlgica, que no van deixar que l'Espanya republicana tingués ajuda de militar per defensar-se davant d'una agressió d'un cop d'estat. És la no intervenció. Bé, en aquest barri era un barri eren gent que havien perdedors de la guerra, la majoria, però no derrotats. Ells, aquesta gent continuava amb el seu esperit d'haver estat de la banda justa de la llibertat, de la democràcia. I és un barri que li deien, sobretot, hi havia molts, era fonamentalment llibertari, però el franquisme va eliminar tots els colors i tots els que eren republicans i antifranquistes o havien estat a l'Exèrcit Popular de la República, per ells tots eren rojos. I a més era llenguatge col·loquial. Jo era fill, sóc fill de rojos, i això que la ma mare i la seva família eren anarquistes, el meu pare comunista, però és igual, el franquisme per tots els que no havien estat recolzant el franquisme eren rojos. I en aquest ambient diguem, d'un barri popular molt castigat, no només per les bombes, sinó també per la repressió de la postguerra, vaig créixer amb una diferència respecte a moltes altres famílies, que a casa meva es va parlar del que havia passat. A la immensa majoria de famílies d'Espanya va imperar el silenci. Els pares no explicaven el que havia sigut la guerra, la repressió que havien patit, i a lo millor mai van explicar que l'avi l'havien executat, l'havien fusellat. I els nets se n'adonen als anys al 2000 per investigacions i curiositat personal. Però el 90% de la família, per la por a la repressió, van callar les famílies i no van explicar res de la seva història. Parlo dels perdedors, que no derrotats, la gent que va estar de la banda de la República, del govern legítim, legalment constituït. I clar, les famílies era quasi bé una actitud d'autodefensa, perquè si els fills parlaven d'aquestes coses al carrer, doncs haguessin tingut conseqüències, o si s'haguessin implicat críticament davant de l'actitud repressiva del règim, doncs també ho haguessin pagat, com ho hem pagat molts de nosaltres, i per això l'imperi del silenci. A mi a casa meva, en l'àmbit privat, es va explicar el que havia fet la dictadura franquista, la guerra al meu pare, que de sabater va acabar de comandant d'un exèrcit popular contra un exèrcit professional. I malgrat això van aguantar 3 anys sense ajuda de l'exterior, l'Exèrcit Popular de la República. I ma mare també, els bombardejos, les execucions. Al costat de casa nostra, al Poble Nou, hi ha el parapet dels executats, el que ara és la plaça del Fòrum. Allà era el lloc d'execució. I cada matinada sortien els camions de la presó Model o de la presó de les Corts, que era la de dones, i portaven els presoners per executar-los al camp de la Bota, amb la qual cosa tot el barri sentia els camions i a més sentien els trets de gràcia. I cada matinada sabien quants havien executat
pels trets de Gràcia. I això es feia deliberadament, perquè ho sentís la població civil, que eren gent del poble que havien estat simplement a favor de la República, que els havia otorgat molts drets que havien, abans no havien tingut ni amb la monarquia, ni amb la dictadura de Primo de Rivera, etc etc. Bé, per accelerar, això a mi em va crear un esperit crític perquè em van traspassar els valors de les llibertats, de la República, i això va marcar la meva biografia ja des de molt petit. Jo era conscient com a infant que vivia en una situació injusta de les portes de casa cap enfora, que era una societat hostil, que jo no podia parlar de coses que parlàvem a casa fora. Ho integraves a la teva manera de ser com a nen, com a mesura de, diguem, de supervivència davant de l'agressió de la dictadura que imperava en l'ambient que ens rodejava, una societat plena de delators, que sobretot eren delators per interessos econòmics, de favors del règim, però la majoria dels porters i porteres dels edificis de Barcelona i de Catalunya i d'Espanya tenien l'obligació de delatar situacions sospitoses al propi edifici. I abans moltíssims edificis tenien porter i portera, no? Igual que els taxistes, que molts d'ells eren, a lo millor, exguàrdies civils, que de matí eren guàrdies civils i a la vespre eren, o a la nit eren taxistes, perquè hi havia molt pluriocupació. O sigui que era una societat que de portes cap enfora de l'àmbit privat havies d'anar amb compte i controlar el que passava i el que, bueno, el que són les dictadures, no? I de seguida em vaig implicar a fer el que pogués des de les limitacions de la realitat de la dictadura per traslladar aquests valors, aquest esperit crític a les altres persones, i això va començar, o vaig començar a fer des dels 15 anys, 16 anys, en l'àmbit dels esplais, els escoltes, els grups d'esplai, que intentaven que els joves compartissin aquestes preocupacions, veiessin la realitat que veiem de vivíem de repressió i de manca de llibertats, i va ser una escola de formació de moltes persones a aquest àmbit d'acció. Dir-vos que, com deia la Isabel, només hi havia dos nivells de legalitat al feixisme. La legalitat del propi feixisme, el partit únic, sindicat únic, associació de mujeres, que era la secció femenina, de la Falange, i després hi ha l'altre peu de legalitat, que era l'Església triomfant, que l'haver recolzat el cop d'estat va mantenir els seus privilegis i, per tant, les seves associacions pròpies, que eren doncs, de tota mena, no només les pròpies de l'Església, sinó la Joventut Obrera Catòlica, l'Hermandat Obrera d'Acció Catòlica, o sigui, les seves pròpies entitats i associacions que van tenir continuïtat legal, i nosaltres vam aprofitar de treballar en aquests àmbits legals de l'Església per transmetre aquest esperit crític. Però bé, bueno, ràpidament, després del pas per la universitat, l'Escola Industrial, on vaig implicar-me al Sindicat Democràtic d'Estudiants, també clandestí i il·legal, vaig haver d'entrar a treballar a la SEAT perquè jo sabia l'italià perquè havia anat a l'escola italiana, perquè els meus pares no volien que anés a l'escola franquista, perquè només hi havia o l'escola religiosa o l'escola nacional franquista, on impartien tota la doctrina franquista, feixista, i això no van voler els meus pares, i per això em van inscriure a l'escola italiana. I com sabia l'italià, vaig anar a treballar a la SEAT, perquè era una escola, una empresa que depenia de la Fiat, de la multinacional italiana, i necessitaven un traductor tècnic. I aquí vaig continuar la meva tasca de persona rebel davant de la injustícia existent, i em vaig implicar a l'organització clandestina de les comissions obreres. Tots els sindicats eren prohibits, i llavors clandestinament vam construir les comissions obreres per canalitzar la lluita reivindicativa, la lluita laboral, però de retruc també la lluita política per la llibertat sindical o la readmissió dels acomiadats o la llibertat dels detinguts. Perquè en la mida que t'implicaves amb la lluita laboral per defensar els drets, que llavors eren situacions molt dures, per exemple, la feina, les condicions laborals eren terribles, no es tenia en compte res de qüestions de seguretat i sanitat, com actualment per les directives europees això està
diguem, marcat per unes pautes, allò no hi havia protecció, ni seguretat, ni substàncies nocives, i les condicions en una empresa de l'automòbil eren molt dures. I bueno, tot això va donar peu a organitzar la lluita reivindicativa per millorar aquestes circumstàncies. Però en el moment que t'impliques en això, ja et retrates davant la direcció de l'empresa, que era la principal concentració obrera d'Espanya en aquells moments. Encara ho és, amb una sola fàbrica actualment, i davant la preocupació de la conflictivitat social d'aquest tipus de gran empresa, el sistema, el franquisme, va implantar tota una sèrie de controls, sistemes jeràrquics, absolutament per reprimir qualsevol acció reivindicativa, i teníem una jerarquia formada per molts militars, uns serveis de vigilància que eren policies armades que havien deixat el cos i es havien posat al servei de vigilància, i després un sistema de personal que es dedicava a la delació amb delators a tota l'empresa per controlar qualsevol brot de lluita reivindicativa. Amb una empresa així militaritzada pràcticament, doncs, malgrat totes les dificultats, vam pagar un preu molt alt de repressió i de tortures i d'empresonaments, però vam aconseguir aixecar la lluita laboral sindical que pràcticament va durar fins a la conquesta de les llibertats. I la conseqüència d'això és que em van detenir, van venir a buscar-me a casa meva a l'any de treballar a la SEAT, perquè van fer-me seguiments, i la policia social, que a més la policia Brigada Político-Social era el cos especialitzat en la repressió de tots els delictes que ara són drets. O sigui, tots els que formaven part de partits, sindicats, organitzacions antifranquistes eren perseguits per un cos especialitzat que es deia Brigada Político-Social, i per aquesta raó van investigar, van fer seguiments, van tenir delacions i em van detenir quan jo anava a treballar. I d'aquí directament a la brigada, a la comissaria de la Via Laietana, que era llavors la seu central de la Brigada Político-Social i, per tant, el lloc central de la repressió a Catalunya. I és com si diguéssim el forat negre de la topografia del terror de Catalunya era la Via Laietana. I allà vaig anar a parar, i com era estat d'excepció, perquè la dictadura ja no tenia prou amb les sobres lleis, seves lleus, lleis dictatorials i de repressió de qualsevol llibertat, que va haver d'establir l'estat d'excepció per acabar amb l'habeas corpus de les 72 hores de detenció. I un estat d'excepció el que permetia és tenir els detinguts en mans dels butxins de la Brigada Político-Social indefinidament. No 72 hores, sinó fins que fos necessari. I vaig estar 20 dies en mans dels butxins, en mans dels perpetradors que utilitzaven la tortura sistemàticament per que delatéssim els nostres companys i companyes per destrossar les organitzacions clandestines, que eren les que articulaven la lluita antifranquista. I, bueno, tot això que feia la policia, la Brigada Político-Social, l'assistència d'una policia política ja és una contradicció amb la democràcia, no? Que existeixi una branca de la policia destinada a perseguir els delictes polítics. Llavors, quan sortien els companys de comissaria i parlaven per primera vegada amb els advocats i deien els que s'havien fet, es feia immediatament publicacions clandestines, fanfletos, explicant han sortit aquests companys i els han fet això. I com el Carles té una certa resistència a explicar, cada vegada menys, però tenim aquest pamfleto d'aquest moment que està en diversos noms i que explica, i ell surt i diu José Carlos Vallejo Calderón, 20 anys, empleado en les oficines de la factoria SEAT, detuvieron el 17 de diciembre de 1970 a las 7 horas de la mañana a la salida de su casa, se le acusa de pertenecer a las comisiones obreras, permaneció 19 días y medio en jefatura, recibió puñetazos
en el estómago y cabeza, patadas en las piernas, golpes de grapadora en el estómago, lo tiraron contra la pared y lo dejaron dos noches seguidas sin dormir. Los interrogatorios fueron muchas veces de 5 a 6 horas consecutivas, diversas coacciones morales y psicológicas, amenazas de destrozarlo, de tenerlo sin dormir, etc. Destacó en las palizas navales. Desde el 6 de enero se encuentra en la cárcel. El juez le ha concedido libertad provisional bajo fianza. Pagada esta, sigue en la cárcel retenido por el gobernador civil. O sea, que cuando pasaban aquellas 72 horas y subía el pou infinit de no sabías fins a quan... Sí, la pitjor tortura és no saber quan deixes estar en mans dels botxins, perquè era intemporal. A part de que estàs aïllat davant del monstre, no tens ni contacte amb abogats ni amb família, estàs aïllat completament. I la paradoxa és que per gent, companys i companyes amb els que he tingut ocasió de comentar aquestes coses i han passat per experiències similars, per nosaltres anar a la presó va suposar un alliberament. Imagineu-vos, o sigui, anar a un lloc que estàs privat de llibertat va ser un alliberament perquè sortíem de les mans dels perpetradors. Bé, i a la presó model, doncs, és la següent etapa de la detenció i diguem que allà, com a mínim, estaves en, malgrat les pèssimes condicions de salubritat i amb uns funcionaris que no eren funcionaris professionals, que la majoria eren excombatents franquistes, falangistes i que naturalment s'abraonaven sobre els presos polítics. L'avantatge és que ja et retrobaves amb altres persones preses polítiques i podies tenir un intercanvi, converses, debats, i aprofitàvem la presó per fer formació. Formació política, comunicar amb els advocats el que passava dins de la presó i fora de la presó, perquè teníem, era l'única via de comunicació amb l'exterior dels advocats, perquè les comunicacions personals estaven controlades pels funcionaris, per tant, amb la família, que era la que et podia visitar un cop a la setmana, no podies explicar pràcticament res perquè estaves controlat. I a part que continuava la lluita a dins de la presó, sobretot contra les arbitrarietats dels funcionaris i per reivindicar ser reconeguts com a presos polítics, perquè a nosaltres mai el franquisme ens va reconèixer com a presos polítics, sinó que ens considerava delinqüents, com un assassí, com un lladre, perquè havien comesos els delictes que ells, que són drets ara, i per ells eren delictes. I nosaltres lluitàvem per aquest reconeixement i per aquestes raons, doncs, bueno, per exemple, vam fer una vaga de fam, que vam intentar fer publicitat cap a l'exterior a través dels advocats i que aquí veieu un diari britànic que recull la vaga de fam amb la que vaig participar i que la conseqüència va ser cel·les de càstig, un mes aïllat, sense res, amb una cel·la, sense matalàs, cadira, res. Sol. I, bueno, també es generava solidaritat interna entre els presos polítics perquè ens organitzàvem amb el que s'anomenen comunes, que eren 4, 5 o 8 presos, entre ells repartien la solidaritat del menjar que venia de fora, els llibres, vull dir, era una estructura de resistència en la model, a la presó, considerant que era una etapa més de la lluita antifranquista, que la lluita no s'acaba al carrer, sinó continua també a la presó. I, bueno, la conseqüència de les mobilitzacions sindicals que vam poder endegar malgrat les dificultats, doncs, bueno, veieu que es van fer grans manifestacions, perquè clar, quan mobilitzàvem 8.000 treballadors a la sortida d'un torn de la SEAT, doncs, per molta policia armada que ens esperés, doncs, era una força massiva que difícilment podien, diguem, parar des de l'acció de la policia armada. I al final, doncs, vam organitzar també una gran ocupació de la fàbrica el 18 d'octubre del 71, que és el moment més alt, un dels moments més àlgids de la lluita obrera a Espanya, perquè pràcticament uns 12.000 treballadors ens vam quedar dins de la fàbrica ocupant-la per reivindicar la readmissió dels acomiadats i el reconeixement dels representants sindicals lliurement escollits pels treballadors,
i per la llibertat dels presos. La conseqüència va ser la intervenció de la policia armada a cavall, amb metralladores, un mort i molts ferits. Però bueno, és un abans i un després en el cas de la SEAT i del moviment obrer, aquesta efemèride. Bueno, més exemples d'aquestes lluites i mobilitzacions. Tira endavant. I conseqüència d'això, després de 2 detencions, a la segona ja tenia una petició fiscal de 20 anys de presó, per lo que ara són drets. Si per dir me cago en Franco eren 7, doncs per ser un sindicalista lluitador, 20 anys de presó. Sí, però sempre per acusacions de delictes de llavors que ara són drets. Exactament. Drets de reunió, dret de vaga, dret de manifestació, dret de propaganda. I davant d'això vam optar que anés a l'exili, perquè mantenir-se clandestinament a l'interior d'una dictadura és complexa, requereix una sofisticació, una logística i molts mitjans, i ja n'hi havia masses companys i companyes a la clandestinitat per mantenir l'organització. I com parlava l'italià i el francès, em van dir, bueno, doncs vés a l'exterior per coordinar la solidaritat internacional, i és el que vaig fer, primer a París i després a Itàlia, on vaig coordinar la solidaritat internacional amb els presos polítics a Espanya, organitzat tota mena d'activitats. Vaig demanar l'asil polític a Itàlia, vull dir que vaig viure uns moments en els quals les societats europees eren acollidores dels presos, dels represaliats de les dictadures. Per això a mi em dol ara quan veig que retornem als països dictatorials del món a gent que demana aquí l'asil polític. Això és el més terrible que pot fer una democràcia, no donar aixopluc a les persones que per exercir els drets democràtics són, diguem, forçades a l'exili i que després els retornem. Com el cas de Guinea, per exemple, que han retornat a militants que han demanat l'asil aquí a Espanya, a la Guinea Equatorial Espanyola. El dictador Macías, un dels més dictadores més llargues del món. Bé, i aquesta és una, per exemple, és un exemple. Això és una gran exposició d'art que es va fer a Milà per recollir diners pels presos polítics, i on van participar l'avantguàrdia artística de llavors, escultors, pintors, a part de la consagrada, des de Miró, Tàpies o Picasso, no? I això demostra que la intel·lectualitat en aquell moment estava conscienciada, sensibilitzada i, malgrat els riscos, va col·laborar amb la lluita antifranquista amb els propis mitjans. Això són entrevistes, fèiem treball de sensibilització també a la societat d'acollida, en aquest cas la italiana, explicant el que passava a l'interior d'Espanya, el caràcter feixista i franquista, mítings, reunions, són exemples, si vols passar, això són els sindicats italians, que van ser molt solidaris, no al feixisme, ni a Itàlia ni al món, perquè llavors també hi havia altres societats, altres països que estaven patint dictadures en aquests moments. A l'any 73, el sud d'Europa estava quasi bé tot sota dictadures, Portugal, Espanya i Grècia, la Grècia dels coronels, però es va afegir, i va ser un impacte emocional brutal a tot el món, el cop d'estat de Xile contra Allende, i que va ser un element, per això veieu aquí la bandera de Xile, va estar al capdavant de totes les iniciatives de solidaritat internacional. Són més activitats i més activitats. I aquí una curiositat. Jo, ja estant a l'exili, vaig ser processat i condemnat pel Tribunal d'Ordre Públic, estava en busca i captura, i per això vaig estar absent del judici, amb el que van fer un judici als treballadors de SEAT, a mi i altres companys, i als nostres advocats defensors. O sigui, tots vam ser jutjats pel Tribunal d'Ordre Públic. Una veritable vergonya que els nostres advocats defensors, per exercir la defensa, els van acusar i condemnar. Brutal. Perquè quin era l'argumentari de la policia i dels tribunals franquistes? El Tribunal d'Ordre Públic, que aprofitàvem els despatxos dels advocats, sobretot laboralistes, en aquest cas eren laboralistes, per organitzar reunions
per organitzar la lluita laboral i sindical i les reunions clandestines de Comissions Obreres. En realitat era així, però ells no ho sabien, no tenien proves i, a més, era el dret de defensa davant del nostre bufet defensor d'advocats. Jo encara recordo la cara de les preses no polítiques de la presó de Granada quan jo vaig tornar de parlar amb el meu advocat els primers dies. I després va venir un altre advocat perquè havien detingut el meu advocat. Llavors vaig entrar al menjador i vaig dir, han detingut el meu advocat. I per les preses no polítiques era una cosa, un advocat detingut, era com un oxímoron, no existia aquest concepte. Com? Que han detenido a tu abogado? Diu, sí, han detenido a mi abogado. O sigui, que no era una pràctica estranya, o sigui, detenir els advocats dels presos polítics perquè eren advocats molt implicats també en la lluita política. No, i va ser una ajuda enorme que mai agrairem suficientment, la implicació de molts advocats defensors de presos polítics o laboralistes en causes per acomiadaments, etc. Aquí teniu dos advocats, l'Albert Fina i la Montserrat Avilés, que van ser el pal de paller d'aquest grup d'advocats laboralistes. I aquí és a l'ABC explicant aquesta, quan es van fer el judici al top de nostres i dels advocats. Bé, i amb l'amnistia, no amb l'amnistia, jo vaig tornar a Espanya l'any 76 perquè em van aplicar l'indult. De fet, els presos condemnats pel Tribunal d'Ordre Públic ja vam ser, diguem, indultats l'any 76 per mesures de gràcia de Juan Carlos I. I l'amnistia a nosaltres no ens va caldre perquè ja estàvem tots absolts i indultats. L'amnistia va ser el 77 i va ser sobretot pels delictes que ells deien de sang i de terrorisme, entre cometes, perquè eren militants d'ETA, militants del FRAP, de grups que estaven amb l'acció armada. Però nosaltres ja estàvem tots indultats i el que passa que jo era pròfug i vaig haver, havent tornat a Espanya, em vaig veure obligat a fer el servei militar, que era obligatori. No cal oblidar això, que en aquells moments a Espanya va haver-hi molts detinguts per fer objecció de consciència, per lluitar contra el servei militar obligatori i, bueno... Un temazo també per investigar el moviment d'insumissos al servei militar, primer d'objectors i després quan van aconseguir l'objecció de consciència, el moviment per la insubmissió, que molta gent, com diu el Carles, anava a la presó de la vostra edat i atenció que a Suècia ara estan recuperant la idea de servei militar obligatori, incloent-hi en aquest moment a les dones i el 100% de la població. Com que hi ha tambors de guerra, que mai ens ho hauríem imaginat fa 2 anys aquí a Europa, perquè guerres estaven tota l'estona, doncs ara, atenció, que està tornant la idea del servei militar obligatori i tots vosaltres, i si ho fan per tothom, hauríeu d'estar 2 anys ara servint a la pàtria en lloc de fer les vostres carreres i coses de manera obligatòria. I era realment un drama. O sigui, vosaltres al servei militar obligatori, jo que ja estava casada amb el cotxe a Cartagena tots els caps de setmana i 2 anys que esperava la carrera. Una altra cosa que feien amb els lluitadors polítics, per exemple, va passar amb el meu exmarit, és que els treien la pròrroga del servei militar i llavors havien de fer la mili. Perquè si estaves a la universitat es mantenien pròrrogues fins que acabaves la carrera. Llavors et trencaven la carrera per la meitat, molta gent ho deixava ja en aquell moment. O sigui, hi havia altres maneres de càstig polític de la dissidència. I bé, això és ja l'actualitat que fem aquest treball de testimoni, de sensibilització, moltes visites guiades a la presó model com a espai de memòria i altres espais de memòria, el fossar a la Pedrera o el parapet dels executats, és ja, diguem, la implicació actual a l'Associació Catalana de Persones Expreses Polítiques del Franquisme. Molt bé, doncs ara passem a... Ara passem al meu testimoni, deixarem una estona, m'imagino que tindreu potser preguntes o que estareu prenent alguna nota, o sigui que intentaré anar molt ràpid. En el meu cas, jo vaig néixer a Salamanca el 1953, és a dir, que tenia 22 anys quan va morir el dictador, i el que us explicaré ara
Em centraré en la part política, diguem-ne, però, bueno, jo, al contrari del Carles, i això us ho explico en la primera diapositiva, jo vaig néixer en una família, estem parlant de Castilla, però en Castilla hi va haver molta repressió, també, però jo vaig néixer en el cas, en el si d'una família de classe mitjana acomodada que va donar suport al cop d'estat de Franco. I això, per això segurament jo vaig arribar a la universitat, perquè la universitat en aquell moment era molt classista i és veritat que no tothom venia de famílies que haguessin donat suport al cop d'estat, però ja érem una majoria. Amb la qual cosa, la crisi contra la dictadura, una altra cosa que generen les dictadures, sobretot en les famílies que els donen suport, és que les famílies són també molt autoritàries. O sigui, era una família del nacionalcatolicisme. Jo vaig anar a missa des dels 7 anys fins al 15, que vaig entrar en crisi de fe, 365 dies a l'any, i vaig comulgar 365 dies a l'any, sempre al col·legi religiós i després als estius i a les vacances amb la meva mare, que ens portava els 8 fills que li havia donat Déu a tots el primer la cosa del dia a missa. Famílies molt autoritàries perquè seguien aquesta ideologia i llavors arriba la teva vida quotidiana. No era una família com la del Carles, que a dintre es veia que després havies d'aprendre el silenci a fora. A la meva família ja havies d'aprendre el silenci sempre, perquè era l'autoritat. En el meu cas, especialment la meva mare, que va votar Blas Piñar en les primeres eleccions, o sigui, mai va renunciar a aquesta ideologia franquista i feixista i nacionalcatòlica, i llavors bueno, va ser una infància absolutament marcada per això. Llavors arriba la sorpresa de com és que jo acabo davant del top, diguem-ne, no? I aquí en aquestes fotos he intentat fer un resum. Jo entro a la Universitat de València a l'any 1970, tinc 17 anys, de fet 16, perquè complia els anys al novembre i després podia fer primer perquè l'any següent... Entro a la Facultat de València, aquí teniu el meu primer carnet de facultat, i ja havia entrat en contacte una mica amb els ambients antifranquistes a casa d'una companya del col·legi, de les esclaves, que es deia Moneo de cognom, de Salamanca, fills d'un periodista falangista, però que els pares havien mort, tant el pare com la mare, una desgràcia, però allò era un camp de llibertat, sense pares, una casa amb 5 germans i a més molts universitaris i allà en l'esquerra, doncs això va ser fantàstic. I he deixat aquestes fotos perquè una de les coses que vam innovar no va ser només la lluita política, sinó la manera de relacionar-nos entre homes i dones claríssimament, perquè jo la primera vegada que vaig estar asseguda amb un noi a classe va ser primer de carrera. Tota la meva educació va ser en escoles segregades, que eren la immensa majoria, totes les públiques, les escoles nacionals, més les religioses, jo a les esclaves, els meus germans als jesuïtes, o sigui, sempre aquesta separació de sexes, excepte que arribaves a la facultat i era la primera vegada, però també ens arribaven aquestes coses també del món hippie, vam arribar a sentíem cançons de Joan Baez, etc. I llavors aquí en pis d'estudiant, que els meus pares no em deixaven, jo estava a la residència de senyorites, però ja anava als dels amics. Curiosament, avui m'he adonat que totes les persones que sentim en aquestes fotos van passar per comissaria i per el Tribunal d'Ordre Públic. Perquè aquí a l'esquerra teniu a Benito Sanz, que era estudiant d'Econòmiques en aquell moment, que després ha sigut professor de la Universitat de València, i un gran dels estudiosos a partir de ser jubilat del moviment estudiantil a València, va estar detingut, va estar torturat. Després a la dreta està el meu primer marit, que era estudiant de Medicina, va estar detingut, i a baix està Jesús Sanz, germà de Benito, periodista de la SER durant tota la vida ara a València, i que venia, aquest pis el va agafar després de venir de Carabanchel, de la presó de Carabanchel. O sigui que realment jo havia arribat a l'ambient que m'interessava i que veia que això era molt més interessant. Una altra cosa que m'ha servit per refrescar la memòria és que la Universitat de València va fer una exposició superinteressant, que la va fer el 2013, i podria ser una idea per la Universitat Autònoma de Barcelona. Va fer una exposició que es deia Universitarios contra la dictadura, memòria i vigència d'un compromiso, en què va fer tots aquests de la foto. Jo ja estava
a la Universitat de Granada, una altra cosa que no ha sortit és que ens expedientaven. Llavors, l'any anterior a aquesta foto, la Universitat de València, el 1972, va expedientar a 132 estudiants de la Universitat de València. L'expedient que volia dir que no podies trepitjar l'espai universitari i, per tant, aquí cadascú va fer el que va poder i, en el meu cas, va significar la repressió familiar. O sigui, em van detenir el 1 de maig de 1972. El 1 de maig, els que érem estudiants, no fèiem aquestes manifestacions massives de la SEAT, sinó que eren el que dèiem saltos, que era quedar clandestinament en un lloc, no es podia convocar una manifestació públicament. Llavors entraven al carrer i, perquè veieu la meva ingenuïtat, cridaven visca el 1 de maig, amnistia i llibertat, sentíem les sirenes de la policia, sortíem corrents i alguns ens agafaven. Per exemple, hi ha moltes companyes de les entrevistes que estem fent de la generació Top que la seva primera detenció va ser un 1 de maig. Jo, com que venia d'aquesta família, una de les coses que es cridava a la manifestació era Franco assassino. I jo, amb una altra companya, que jo vaig ficar al partit, deien, ai no, Franco assassino no. Sortien de la manifestació i tornaven a entrar. Clar, ja després s'ha sabut que Franco, és clar, que era un assassino, no? Però, bueno, em van agafar en aquesta manifestació i aquí vaig estar 3 dies a comissaria i 1 mes a la presó de València amb una multa governativa, que es deia, i després va venir la repressió familiar, en el meu cas. I és que em van agafar els meus pares de València, em van portar a Alacant, va venir a buscar-me la meva mare, bueno, va ser un drama, i no em deixaven sortir de casa. O sigui, jo vaig passar a una presó domèstica, evidentment molt més còmoda, però vaig perdre absolutament la meva llibertat. Per això va acabar en boda. Era l'única manera de resoldre aquesta cosa, la promesa de no ficar-nos en més lius, de casar-nos, i ens vam traslladar a Granada a estudiar. Per això l'altra part de la meva biografia va ser a Granada. Però aquesta exposició de València, bueno, es va veure primer els cavalls que t'has dit, la por que produeixen els cavalls en una manifestació. O sigui, és que són molt alts. Tens la sensació de qui controla aquest cavall, i llavors la trobada amb la repressió dels cavalls de les manifestacions. Aquí teniu un concert de Raimon, que estava en aquell moment, ja era suficient famós, però venia a les aules de la universitat, en aquest cas de València, també hi va haver al Col·legio Sant Juan Evangelista. Aquí també. Aquí al 74. Al 74. Bueno, en aquesta exposició també el que sí que es pot veure és que les manifestacions eren molt petites, perquè la convocatòria clandestina, però les assemblees de facultat, o en aquest cas és una assemblea de districte, és a dir, com si convoqueu a tots els alumnes, de l'Autònoma és molt gran, però tots els de la Universitat de València al Paraninfo de Medicina. Ni a les esglésies ni a les universitats podia entrar la policia sense el permís del bisbe en el cas de les esglésies o del rector en el cas de les universitats. Segons fos el rector, doncs moltes vegades a la universitat eren el que dèiem espais de llibertat, perquè parlàvem d'espais de llibertat i aprofitar-los. Però atenció, que moltes vegades al final el rector donava permís per entrar a la policia, i en una assemblea de districte a la Facultat de Medicina es va dir que ve la policia, que ve la policia, van posar uns quants pupitres allà al mig d'un passadís, i la policia, en lloc d'arribar per davant dels pupitres, va arribar per darrere. O sigui que, bueno, van haver de saltar, van acabar a l'Hospital Clínic allí refugiats, la gent mostrava la solidaritat obrint a la porta de les habitacions perquè no et trobés la policia, però ens van apallissar moltíssim. I aquí hi ha un personatge molt curiós en aquesta exposició, que és Presen. Presen era la mestra de la presó de València. Jo, quan vaig anar a la presó de València, després dels 72 dies, els primers dies tenien en aïllament. La idea, i podria ser que fos veritat, era per si tenies alguna malaltia contagiosa que no la passés a dintre de la presó. Llavors Presen va venir a veure'm i em va dir que bé, que jo estudiava filosofia i lletres, que la podria ajudar en l'alfabetització de les preses, i em va dir una frase: és que el nivell de l'alfabetisme en Espanya és increïble, i especialment en l'alfabetisme de les dones.
Aquesta frase només la podia dir una persona antifranquista. O sigui, ella, la mestra de la presó, em va dir: jo sóc antifranquista, estic d'acord amb tu, solidaritat. No. Només em va dir aquesta frase i jo vaig entendre que ella també estava d'acord. Això era parlar en una dictadura, vas fent petits avenços de dir alguna frase, veure com respon l'altra persona, fins al final saber que, és una, que pot ser una persona de confiança i que pots parlar més. Això passava moltes vegades als autobusos, una persona deia que això ja no pot ser perquè tot està molt car i no sé què, i llavors es començava a... Però sempre, bueno, present després, en democràcia, ha acabat sent professora de la Universitat de València de Sociologia, però va ser la introductora del feminisme a València i era la mestra de la presó. Bueno, els viatges a París, el primer amb passaport legal, perquè jo no havia estat detinguda, i tenia una cosa que es deia certificat de bona conducta. És a dir, la policia, no el jutge, la policia decidia si tu podies tenir passaport o no. Perquè si no et donaven aquest absolutament aleatori certificat de bona conducta, no et donaven el passaport. Llavors, el viatge a París era... Ah, això què és? Això és un altre món, no hi ha llibres prohibits, la gent pot parlar lliurement. Bueno, va ser realment un descobriment. I el segon viatge a París el vaig fer amb passaport fals. Per què? Perquè ja m'havien detingut i llavors jo no tenia dret a tenir el passaport. Ni tan sols quan encara no m'havien processat. Estem parlant de l'any 74. Llavors, com que vaig haver d'anar a una reunió del PCE, que es feia el Comitè Central del PC, feia reunions a París amb els dirigents estudiantils, amb els dirigents obrers, doncs jo vaig anar representant a la Universitat de Granada i vaig viatjar amb passaport fals. I aquí entra també, oh, que divertit, un passaport fals, les pel·lícules i tal, una por. Les fronteres eren una cosa al·lucinant. No sé si heu passat alguna frontera dura a la vostra vida, però no sabeu què era passar una frontera que, a més, anaves amb una documentació falsa que miraven tota l'estona, que havies d'haver après com et deies, qui eres, i que, a més, tenia sempre la por de que es pogués veure que era falsa per alguna cosa, no? No hi havia els mitjans d'ara, de reconeixement facial o coses d'aquestes. Però, bueno, els viatges a París van ser molt importants, és que vaig molt ràpid. Una cosa d'aquesta joventut, filla de famílies franquistes acomodades, és que no ens agradava viure com vivien els nostres pares. I tenien una admiració total per moviment obrer i per la classe obrera, com a lluitadors. Llavors, quan triaven on viure, sempre buscaven els barris obrers, per exemple, a Granada, el barri de la Xana, i aquí veieu el meu 127, el pobre, els guerrilleros de Cristo Rei, que eren associacions parafascistes que existien, també cultivaven aquesta política de la por, fent, per exemple, agressions. Aquí és el cotxe, té tots els vidres trencats i totes les rodes pinxades, i això era per dir, saber, bueno, a part de que eren uns diners, evidentment, però era per dir, sabem que vius aquí. O sigui, ni tan sols els mitjans legals els donaven suficient com per ficar-te més por encara, saber que sota casa teva han fet això al teu cotxe. Aquí hi ha un veí i està el meu exmarit, i jo penso, aquest veí, fent això, que està allí mirant i està en solidaritat amb nosaltres, estava fent un acte de valentia. Perquè normalment el que feia la gent quan passava això era dissimular, no? De la por. Que és que dictadura és por. És aquesta paraula, és tenir por tot el dia. No, la segona i la tercera detenció van ser a Granada, en aquesta jefatura superior de policia, que era la plaça de los Lobos. Bueno, i vaig estar 8 dies, la tercera vegada vaig estar 8 dies, no van ser els 20 del Carles, però és veritat que quan van passar les 72 hores i no m'havien portat, no m'havien pujat a dalt a declarar, jo vaig dir, aquí què passa? Vaig tenir la sort, entre cometes, que estava embarassada, i quan van passar aquestes 72 hores vaig dir, no es notava encara, estava de 4 mesos i mig. Vaig dir, estic embarassada i estic tenint pèrdues de sang. Llavors es van posar supernerviosos, em van portar a l'Hospital de Sant Joan de Déu, esposada. Això és el que més em costa dir, però ja que obligo a les demés a parlar de la tortura,
a les celdes de la comissaria de Granada no hi havia la celda, jo estava en una celda sola, que no hi havia possibilitat de rentar-te, i el que hi havia era una letrina fora, amb un petit lavabo, no hi havia paper de vàter, ni hi havia manera de rentar-te. O sigui, que a mi em fan fer un examen ginecològic després d'estar pràcticament 4 dies sense poder-me rentar ni netejar amb paper higiènic. I això sempre m'ho ha recordat, el tema dels camps de concentració, no em vull comparar, però el que significa quan tu estàs vivint unes condicions de vida que t'estan sometent a la brutícia, a saps que estàs fent mala olor, a no estàs presentable, i et porten al món dels presentables, o sigui, al món des, a l'hospital, llavors també era l'Hospital de Sant Juan de Dios, era l'Hospital de Pobres, i allà feien pràctiques tots els altres, tots els estudiants, perquè no els portaven als hospitals dels rics perquè facin les pràctiques, sinó als pobres. Llavors, tots estudiants de la meva edat, i riure, a veure, estaven veient que jo estava feta una merda. Cosa positiva, va arribar el cap de servei de ginecologia, els va dir a tots que sortissin d'allà immediatament i em va dir, què vols que posi el certificat? Què quieres que ponga? I jo li digo, pues que tengo que salir de comissaria. I ell posó que hi havia perill d'avortament i que, si us plau, que em va acceptar una medicació. Això em va salvar de la tortura. El meu fill sempre diu que ell, abans de néixer, em va salvar de la tortura, perquè en aquella caiguda, que es deien caigudes, van torturar a tothom. Però jo estava embarassada i ja era, bueno, passaven uns límits i no em van torturar físicament. Bueno, de comissaria vaig passar al jutjat, que és aquí a una plaça meravellosa, que hi ha a Granada, on està l'Audiència Provincial, i d'allà em van enviar a la presó processada pel Tribunal d'Ordre Públic. Totes les presons a les que he estat han estat destruïdes l'edifici. Aquesta foto és abans de la destrucció i el que han fet a Granada és deixar només la porta. Aquesta porta obria a la dreta la presó de dones i a l'esquerra la presó d'homes. Hi havia comunicació clandestina ajudada per funcionàries bones i funcionaris bons entre els presos polítics d'una banda i de l'altra. Ens passaven missatges. O sigui, que hi havia coses curioses, però veieu que ara ja l'edifici no està, han deixat una porta, jo no sé per què, no és un centre cultural i de memòria i coses d'aquestes. Les presons, bueno, la de Carabanchel també, no?, que s'ha quedat. Bueno, llavors aquí veieu que era veritat, que estava embarassada, i aquí ja Franco mor el 20 de novembre, el meu fill neix el 17 de febrer, i només per acabar, que jo com he sigut professora d'història d'institut, els últims anys, i per una sèrie de casualitat que no tinc temps d'explicar, vaig anar recuperant dels arxius tota la documentació que hi havia meva. Llavors, en quins arxius he trobat documentació? Doncs en l'Arxivo Histórico Nacional, que està a Madrid, a la calle Serrano, hi ha 95 pàgines en què jo apareixo referenciada, paraula dels arxivers. O sigui, tu dones el nom, tota la documentació que tenen digitalitzada, poden posar el teu nom allà i arriben a si apareixes o no. Dintre d'aquestes 95 pàgines, l'arxivera es va quedar molt sorpresa perquè em va dir, és que hi ha un dossier nominal, bon, teu, deia de tu, hi ha un dossier nominal teu, i veieu que aquí diu Direcció General de la Policia, Alonso Dávila, Isabel, llavors tu obres aquest pool i pots veure tot el que sabia la Brigada Política Social sobre mi, i sabia coses que jo havia dit en les assemblees. Y digo, la destacada dirigente universitaria dice, la dictadura, hemos de acabar con la dictadura. O sigui que hi havia confidents i passaven informació. Estudiants confidents. Sí, que es matriculaven i eren companys nostres, però estaven passant informació a la policia. Per tant, es creaven unes situacions una mica de tant en tant sospitàvem d'algú que potser el pobre no era confident, però començaven tothom a fer-li el buit perquè es corria, no, aquest segur que és confident, que no sé què, no sé quals. Un altre càstig que feien amb els alumnes que tenien beca, si es ficaven en política es treien la beca. O sigui, el sistema de càstig, estaven els grossos, que eren la detenció i tal, però estava certificat de bona conducta, treure't el...
la possibilitat de retardar el servei militar, etc. Bueno, hi ha altres arxius on he trobat coses, és l'arxiu del Ministeri de l'Interior, on tenen totes les coses de les presons, i llavors hi ha 17 pàgines, només està el meu pas per la presó de Granada, no hi ha res de la de València, i el més interessant és el Centre Documental de la Memòria Històrica, ja sabeu que està a Salamanca, que va ser un arxiu de la repressió, perquè aquest arxiu es va configurar perquè segons anaven avançant les tropes golpistes, retiraven, per exemple, l'arxiu de l'UGT de Madrid, agafaven tot el que havia d'UGT, totes les fitxes dels afiliats, se la portaven a Salamanca, perquè Salamanca va ser l'arxiu de la repressió, per tenir llistats de gent, hi havia molta gent que l'any 39 no la van detenir, i l'any 42 la trobaven perquè no havia marxat a l'exili, apareixia que era afiliada a un sindicat, a un partit polític, etc. Bueno, doncs aquí fixeu-vos quina sorpresa. La primera cosa que jo vaig tenir va ser 41 pàgines i ara, com que ha canviat la llei, a partir de la llei de memòria democràtica del 2022, ara resulta que he tornat a demanar la documentació. Abans només m'havien donat 41 pàgines perquè treien totes les pàgines en què no sortia el teu nom i ara tinc tot el dossier judicial del TOP i són 306 pàgines on estic veient coses que no m'havien donat abans, com per exemple que passaven les fiances, que passaven amb moltes coses que estic descobrint ara perquè les acabo de trobar ara. Llavors, bueno, aquí teniu la primera pàgina d'aquest dossier i un document que ja el veureu si us passa en el PowerPoint, que el deixarem. I ja per acabar, igual que el Carles, que ara ens dediquem a fer memòria, perquè jo crec que és molt difícil saber com funciona la vida en una dictadura, però que si vosaltres coneixeu què és viure en una dictadura, crec que intentareu que no tornem a una situació de dictadura, que sabreu que és molt més desgraciat, molt més trist, empeoren les relacions familiars, tot és molt autoritari, tota la vida està plena de por. I últimament se m'ha acudit una cosa que no sé què pensareu les noies. Per què fèiem tot això amb la por que passàvem? Perquè jo passava molta por. Llavors, hi ha una comparació una mica estranya, però veritat que les noies sabem, jo també, que de nit moltes vegades, si tornem tard, jo, per exemple, vaig parlant pel telèfon i jo ara tinc 70 anys i encara vaig parlar per telèfon si no hi ha gent al carrer. Llavors, i continuem, i sortim, i anem al cinema, i fem. Per què? Perquè no volem perdre la nostra llibertat. Jo crec que això és un exemple perquè sapigueu que la gent que estava contra la dictadura és que no pensaven que ens poguessin treure la nostra llibertat i les nostres idees. Però que heu de saber que passàvem molta por, però fèiem les coses i continuàvem. Jo he escrit una novel·la en què explico tota aquesta història, però novel·lada. Ara acaba de sortir, ahir va arribar a casa meva aquest llibre que ha editat la Universitat de València, que es diu Plaza de los Lobos, Plaza de los Lobos 1968-77, Memòries d'estudiantes antifranquistes de la Universitat de Granada. Això és un exercici de reparació, que la Universitat de Granada ens hagi dit volem publicar un llibre per fer-vos, bueno, per donar-vos veu, no?, als que vau lluitar contra el franquisme. Tinc un blog abandonat, però ja el teniu, i com el Carles fem moltíssimes activitats de transmissió de la memòria. Conclusions. Viure sota una dictadura significa tot això. Vigilància, seguiments, detencions, processaments, presó, secrets, mentides, mitges veritats, por, terror, dolor, premsa clandestina. No heu de permetre que torni a passar. Altres clandestinitats que afectaven especialment a les dones. Prohibició d'anticonceptius. A França ja es venien. Aquí anàvem a les farmàcies, tipus clandestinitat. Aquesta farmàcia m'han dit que venen els anticonceptius. Penalització de l'avortament, penalització de l'adulteri només per les dones. Il·legalitat del divorci, no et podies divorciar. Per tant, hi havia dones acusades d'abandonament d'hogar, perquè ja no podien més i deien abandonament de la llar. Penalització de l'homosexualitat. Atenció, no hi va haver amnistia per aquests delictes. I es van fer manifestacions d'amnisties pels delictes de la mujer. Aquí tenia una foto que no es veu. I uns cartells, jo també soc adúltera. Hi va haver gent, dones per adulteri a les presons franquistes que no van sortir amb l'amnistia, que es van quedar allà fins a complir la pena.
I a la presó de Granada estaven 4 polítiques, 2 per adulteri, 2 per avortament. O sigui, la meitat de les dones que estaven a la presó, amb la legislació actual, no haurien estat a la presó, perquè hi havia uns delictes propis també del control del nostre cos. I, per últim, les agressions sexuals ara es denuncien. Esperem, sembla ser que moltes no es denuncien. Llavors, això era impensable, denunciar una agressió sexual, perquè acabaves tu sent la culpable. O sigui que res, bueno, aquest cura, Martín Vigil, el cura escritor i superventes del tardofranquisme, que tothom llegia La vida sale al encuentro i tal, acumula ja 12 acusacions de pederàstia, però això ha sigut en democràcia. I per últim, el que ja us ha explicat, Carles, de qui som i tal. I ara esperem les vostres preguntes i intervencions. Quant temps tenim? Quant temps tenim? Quant temps tenim? Perdó, perquè ens hem allargat seguríssim. Vale. Alguna pregunta, una reflexió? Jo sí. Veig cares de que sí. Moltes gràcies, Carles, per acceptar la invitació i per explicar-nos la vostra experiència. Jo sóc una pregunta i crec que és possible que serveixi també als estudiants. I és, després del 78, la Constitució, etc., i després d'haver vist vosaltres que hi ha un institut de normes de justícia transicional, m'agradaria saber si vosaltres dos creieu que el 2024 encara hi ha mancances, encara hi ha faltes, encara hi ha alguna cosa més per fer respecte a la justícia transicional espanyola. Si hi ha alguna cosa que vosaltres dieu, doncs aquí hi ha un error, o aquí s'ha deixat de jutjar, o aquí faria falta una funció de veritat, o reparar aquestes víctimes. Bé, el salt qualitatiu amb les polítiques de memòria i també de reparació va ser la llei del 22, perquè la primera llei de memòria, es deia llei de memòria històrica, és del 2007 al govern Zapatero, i que era una llei molt limitada, diguem, amb molta prevenció de què diria la dreta, l'ultradreta, per descomptat, i va ser la perseverància de les entitats memorialistes que, pressionant els governs d'esquerra, que vam exigir una nova llei que ara es diu de llei de memòria democràtica, que és la del 2022. I és un salt qualitatiu. No cobreix les aspiracions de les entitats memorialistes, però, per exemple, dona un salt qualitatiu en quant a les exhumacions, perquè sapigueu que som el segon país del món, després de Cambodja, amb més desapareguts a les carreteres i als camps amb les fosses comunes. I aquí l'Estat es desentenia, ja no diguem la justícia, perquè normalment, si apareixen unes restes humanes, hauria d'intervenir el jutge de guàrdia, i no, en aquest cas ho consideren arqueologia i, per tant, no els interessa. I per primera vegada és la llei del 22 que es planteja l'obligació de l'Estat d'intervenir en polítiques públiques en el cas de les fosses, per exemple, i que hi ha molt a fer. Ara hi ha una involució respecte a la llei de memòria democràtica estatal amb els nous governs de dreta i d'ultradreta, que tenien, per exemple, Balears o Aragó, tenien lleis pròpies de memòria democràtica que inclús milloraven la llei estatal. I la primera mesura que planteja Vox als governs de coalició amb el PP és eliminar les lleis de memòria. Això vol dir què? Vol dir que és important la llei de memòria, perquè la dreta i l'extrema dreta és el primer que volen anul·lar, i amb el pretext que presenten el que diuen lleis de concòrdia. Què vol dir concòrdia? És equiparar franquisme, república i democràcia. A nosaltres no és un problema de concòrdia, és de veritat històrica i és de justícia, de reparació i de veritat.
No, el que volen els governs de dreta i d'extrema dreta és carregar-se les competències de la llei de memòria, que no pot ser perquè és una llei superior. Per tant, la llei superior seguirà estant present a Aragó, a Balears i a Andalusia, però bueno, posen totes les traves possibles. Aspirem a més, evidentment. Per això estem intervenim a nivell de querelles estratègiques amb les associacions de juristes que ens donen suport i entitats memorialistes, i en el meu cas he presentat una querella per delictes de lesa humanitat, de tortura, perquè considerem que són delictes imprescriptibles, perquè naturalment les corrents de dretes que són majoritàries a la magistratura el que apliquen és, com que hi ha hagut la llei d'amnistia, aquestes querelles no tenen sentit perquè estan amnistiats els torturadors, els botxins, i per tant es paralitzen. Nosaltres diem no, la llei d'amnistia no, diguem, no fa que els delictes de lesa humanitat no siguin imprescindibles. I aquesta és l'argumentació que estem fent en querelles estratègiques, que abans vam fer querelles a l'Argentina, aquelles que no eren admeses aquí a Espanya, i estem en aquesta situació, en aquestes circumstàncies, que esperem, diguem, malgrat la inadmissió a tràmit de moltes d'aquestes querelles de les que hem presentat, fem recursos a l'Audiència Provincial i al Tribunal Constitucional, i esperem que a l'àmbit del Tribunal Constitucional això sigui, diguem, tingut en compte. Però bueno, forma part d'una llarga lluita per la memòria, la veritat, la justícia i la reparació, però en el nostre cas com a persones no és un problema de reparació personal, perquè això el que ens van fer és irreparable. És quan et pregunten, tu perdonaries? No, no puc perdonar un fet irreparable, perquè la tortura o les execucions que van ser a milers i a milers a Espanya, això no té reparació possible. Per tant, és més aviat donar un element d'exemplaritat per explicar el que va passar perquè no torni a passar, i no tant per una qüestió de reparació personal, sinó l'element pedagògic de cara a la societat, de que no s'amagui el que aquí va passar, que va ser una de les dictadures més terribles del segle XX. I que respecte als propis ciutadans del propi país va ser de les més sagnants. Inclús, comparativament, la dictadura de Mussolini va ser molt light comparada amb la dictadura franquista. I, desgraciadament, no es té aquesta sensació a nivell de la societat, perquè ha imperat el silenci, ha imperat el no parlar-ne, l'oblit, i és la nostra responsabilitat actual com a tasca central, com a entitats memorialistes. I, evidentment, seguirem lluitant per una llei de memòria democràtica amb més competències, més avançada. Inclús aquí a Catalunya doncs, tenim interlocució directa amb el govern de la Generalitat, amb el Memorial Democràtic, amb la Direcció General de Memòria, per aplicar aquestes polítiques de manera més avançada, però malauradament tenim tants canvis de governs que no hem pogut concretar la darrera llei de memòria democràtica, que esperem que en les properes eleccions puguem, amb el proper govern i el proper Parlament, puguem desenvolupar. Jo afegiria una qüestió de cronologia. Jo soc d'història. A mi em produeix molt de dolor pensar que quan es va morir Franco i es va iniciar la transició, per exemple, la gent que va tornar de l'exili, la majoria va tornar, diguem-ne, sense pena ni glòria. O sigui, un homenatge. O sigui, és veritat que hi va haver Alberti, que va ser diputat, i la gent i la passionària i tal, però jo m'imagino un altre tipus de transició que hagués permès que els exiliats, la família dels exiliats, quan tornessin al seu poble, tornessin amb un homenatge i un agraïment, no sé com reconeguent, i aquesta gent, alguns es van integrar al seu poble, Tornadizos de Ávila, superpetit. Ara, per fi, s'ha fet una mena de monolito als sets afusellat de Tornadizos, un poble que la meva mare ha sostingut sempre que allà no va passar res.
I jo ara m'entero que un poble superpetit van afusellar 7 i no van afusellar més perquè es van passar al Frente Republicà, molts dels joves van assassinar els més grans i algun que no tenia ni l'edat per anar-se'n. Però, per exemple, aquí estava una part que parlava en castellà amb accent francès, que eren tots els que havien acabat a l'exili, els fills i els nets d'aquell que havien acabat a l'exili. Estava la gent, i això ha sigut fa 2 anys, estava la gent del poble que ja no vivia al poble, i la gent del poble que vivia al poble no va venir ningú al cementiri. O sigui, venien descendents de tornadizos que vivien o al País Basc o a la ciutat, a Àvila o a França. I jo crec que això té a veure amb que no es va fer reparació simbòlica al moment de la transició. Llavors la gent no va poder trencar aquest silenci i dir, doncs sí, el meu avi va defensar, o el meu pare va ser un defensor de la República. I això a mi em fa molta dolor, perquè nosaltres inclús estem podent vivir aquest moment, no?, d'explicar, i ens creiem que ho vam fer bé, però tota aquesta gent va continuar per ese silenci. Jo m'imagino que molts dels exiliats absolutament estarien sorpresos, no? Dirien, però bueno, quin país és aquest que no ens fa ni cas i vam ser els defensors de la República? Van haver-hi casos a la inversa, que alguns d'aquests van tornar i després van ser alcaldes dels seus pobles. Jo en conec diversos, no? Doncs pues perfecte, clar, seria aquí en Catalunya, però en Castella. No, parlo de Castella i, bueno, depèn, però la veritat és que no va haver-hi un reconeixement institucional. Es va retardar molt la llei de Zapatero, que era totalment insuficient, es va retardar encara més, és que pensar que estem parlant d'una llei al 2024 i la dictadura, si pensem que va acabar amb la mort del dictador, va acabar el 75, i després, clar, aquestes contradiccions de poder enviar una ordre de detenció internacional a Augusto Pinochet a Londres, i resulta que el mateix jutge que ha enviat aquesta ordre, jo és que estava a Argentina en aquell moment, el juez Baltasar Garzón era un heroi, però després la gent et preguntava, i ara per què li han tret de la carrera judicial? O sigui, és que tenim un jutge que va investigar el franquisme, que l'han tret de la carrera judicial i que la ONU està dient que l'han de reintegrar al seu lloc. O sigui, que és molt difícil. Segurament vosaltres, que sou de drets, ho entendreu millor, però respecte a les transicions d'Itàlia, la de Portugal inclús, no? Les d'Itàlia, la del fascisme pur, jo crec que, vamos, jo he vist... He viscut a Itàlia i he vist a Berlusconi anant a la Festa de la Lliberació, perquè és el dia nacional. O sigui que i aquí hi ha partits de dretes, bueno, el PP, que no participen. Mai han condemnat el franquisme. Si Macron l'altre dia va fer un discurs del dia de l'alliberament, agraint, a més, als maquis espanyols que havien participat per la liberació de França, que Macron ja sabem que és un partit, bueno, és un senyor de centre-dretes, però demòcrata, no? Com pot ser que no el prenguin d'exemple els partits de dretes espanyols, em refereixo al PP, no? Llavors, jo crec que tenim moltes coses que no han estat ben resoltes, però bueno, que continuarem intentant que vagin a millor, no? I vosaltres també podeu fer-ho. Una pregunta, una observació, reflexió. Sí. Jo vull preguntar-li si creuen que, si no hagués mort Carrero Blanco, la transició hauria sigut més difícil. Quina pregunta més interessant. Jo crec que no. Ens ho va posar complicat, eh? Perquè... es va incrementar la repressió, i en aquell moment hi havia un judici, quan van matar Carrero Blanco, de dirigents sindicals, el Juicio 1001, i van estar amb un trist que no sabien si entrava la policia i se'ls carregaven. Això m'ho havien dit a mi personalment, aquests que estaven juzgats. No, jo crec que hi havia... Jo crec que el que va haver-hi és un acord tàcit implícit a nivell d'Occident, sobretot de la Unió Europea, dels països de la llavors es deia Mercado Común, juntament amb Estats Units, de controlar el procés de transició espanyola. Acabava de passar el 25 d'abril a Lisboa, que no s'ho esperaven, que els propis militars alliberessin d'una dictadura feixista
molt més llarga que l'espanyola. I van dir, això no podem permetre a Espanya. I es van, diguem, articular xarxes de finançament, per exemple, per futurs hipotètics dirigents en democràcia, que formar-los a universitats, per exemple, als Estats Units, per exemple, doncs, des de Narcís Serra fins a l'actual comissari europeu de Relacions Exteriors, en Borrell, i van començar a fer a través de les seves xarxes de la Fundació Ford, per exemple, o de la Fundació Konrad Adenauer a Alemanya, a intentar fer un procés de, per les vies diplomàtiques també i per les vies de finançació de futurs hipotètics dirigents en democràcia, que no els hi passés una sorpresa tipus Portugal, o que l'hegemonia que tenia en aquell moment la lluita antifranquista, l'esquerra comunista, no sigués majoritària amb el procés de transició. De fet, la transició es va dissenyar perquè no es legalitzessin tots els partits polítics després de la mort de Franco, sinó que fos una democràcia limitada fins a la socialdemocràcia. Per sort, això no va passar per la lluita de política, la lluita, diguem, dels moviments socials, i es va poder fer les primeres eleccions amb la presència de quasi bé tots els partits. Esquerra Republicana no la van legalitzar en les primeres eleccions, per exemple. Perquè tenia per la tant, paraula republicana al sí. Nom del partit. No crec que fos transcendent pels que va passar després. Jo crec que és més transcendent aquesta coalició tàcita de les forces, també els serveis d'intel·ligència respectius, perquè el procés de transició democràtica espanyola fos a través de la continuïtat de la monarquia i, diguem, que no fos descontrolat ni hegemonitzat per l'esquerra, diguem, més lluitadora durant l'antifranquisme. I, malauradament, en part, ho van aconseguir, que no era el nostre propòsit, evidentment. Nosaltres volíem una ruptura amb el franquisme, però no vam poder acumular la correlació de forces suficients ni vam tenir els aliats internacionals per poder dur a terme realment una ruptura que seria, primer, un referèndum per escollir el sistema, monarquia o república, i després, diguem, començar des d'aquesta primera fase amb una, diguem, amb un procés constituent realment i no una transició de legalitat a legalitat, que és el que van intentar. Bueno, de la legalitat franquista, a través de la pròpia seva legalitat, passar a la legalitat de la transició. Mm. Però repeteixo, jo crec que va ser més aviat aquests elements de la geoestratègia mundial, internacional i el rol d'Espanya en aquest context, que també es va penalitzar després de la Segona Guerra Mundial amb la Guerra Freda, perquè teòricament la dictadura franquista era filla de Hitler i de Mussolini, i havia amb la victòria dels aliats a la Segona Guerra Mundial haguessin hagut d'entrar a ajudar a alliberar Espanya. No va ser així, va tenir més transcendència el fet de tenir una dictadura controlable per les forces occidentals, diguem, d'Estats Units o d'Europa, que el fet de donar alliberar Espanya de la dictadura. O sigui, vam patir dues circumstàncies. El final de la Guerra Mundial, la Guerra Freda, i després la transició per la geoestratègia internacional. Sí, era l'última dictadura del sud d'Europa. Sí, Grècia el 73 va deixar de ser una dictadura, Portugal el 74 només quedava Espanya. És veritat que imaginar-se Carrero Blanco fent el paper de Suárez és difícil per les característiques del personatge. Però també Suárez era difícil pensar-s'ho. També de Suárez és veritat que Suárez era falangista, era el ministre del moviment, o sea, era el ministre però sí que és veritat també que els moviments obrers estudiantils estaven molt forts, la comunitat econòmica europea estava a tocar de tal, o sigui que sí, sí. Molt bé, res, reiterar-vos les gràcies als dos per la paciència. A vosaltres les gràcies per convidar-nos, que és un luxe.
venir aquí a tanta gent jove interessada. Fantàstic. Moltes gràcies i fins la pròxima. Vinga, merci. Salut.